Els últims 4 encontres de Lliga després de jugar davant del València B, el partit més complet de la temporada. El Lleida no tira la tovallola. Davant del filial valencianista, els homes de Gerard Albadalejo van sortir endollats i als 3 minuts ja dominaven el marcador amb un gol de Juan Ortuño a passada de Javi López. El Lleida estava còmode al terreny de joc davant d'un València que feia aigües en defensa. Javi López va intentar-ho amb un potent xut exterior que per poc sorprèn al porter visitant. A la mitja hora de joc, centrada precisa de Pumar i Juanto s'avançava al seu marcador per fer el segon a boca de canó. Aquest és ja el 8è gol del davanter murcià aquesta temporada. Abans de marxar al descans, el València va poder retallar distàncies en una de les poques arribades del filial Che. Ja a la represa, el Vistegui va fregar el 3-0 en aquesta acció i Juanto va estar a punt de firmar un hat-trick després d'una bona centrada de Manu Molina. El Lleida va ratificar el bon joc al minut 78. Pilota a la frontal de Valiente, control mil·limetrat de Javi López i vaselina per fer el tercer. El gol semblava sentenciar el partit, però la reacció del València va ser immediata. Àlex Blanco escurçava distàncies a 10 minuts del final i al 85 Merentiel sembrava el pànic al camp d'esports. El Lleida, però, va aguantar la pressió final i suma 3 punts vitals en les seves aspiracions per assolir la 4a posició, que ara mateix queda a 3 punts.